unos albercocs estufats, que básicamente hemos agafado el albercoc, le hemos tret el pinyol, le hemos posat al forn, le hemos expulsat amb una mica de sucre y le hemos posat unas vainas de vainilla. En pocos minutos tothom pot arribar a hacer un plat como aquest. Son receptes de postres amb fruites a temporada, un producte sa que ara a l'estiu es pot trobar en grans quantitats i a bon preu. Només que combinis dos o tres fruitetes amb un tall diferenciat, amb una textura de sopa, de crema, ja estàs donant una vessant diferent a lo que és la fruita i un divertiment. I aquí podem participar tots. A més, el consum de fruita de temporada, que es recomana fer a qualsevol hora del dia, és molt positiu per la salut. Aporta una gran quantitat d'aigua, vitamines i minerals. El consum de les tres racions diàries ens eviten a patir malalties cròniques, de les que s'ha vist que hi ha relació directa amb malalties cardiovasculars o amb la diabetes tipus 2 o inclús en algun càncer s'ha vist que si consumim de forma regular podem arribar a evitar o a tenir menys conseqüències en aquestes malalties. Per promocionar-ne el seu consum, el Gremi de Majoristes i Detallistes de Barcelona repartirà als mercats municipals de la ciutat 30.000 targetons com aquest, en el marc de la campanya Fruites d'estiu, les millors postres. Tot això en un any que des del Mercat Central de Fruites i Verdures de Mercabarna es preveu ja positiu, gràcies a la gran quantitat de producte existent i la baixada del preu de fins a un 12% menys respecte ara fa un any. Tot això implica més oferta, la demanda anirà millor, el consumidor podrà consumir a preu bo i la qualitat molt bona. En total, des del Mercat Central es distribuiran entre els mesos de juliol i setembre més de 150.000 tones de fruita dolça i de temporada.